Bé, ens trobem a Banyuls de Mariola per a motiu d'una nova entrevista per a la Vall Digital i, bueno, moltes gràcies primer de tot a Miguel, Aitor, Patri, Miquel i Àngel. Bueno, línia alba, per a resumir. Bé, en primer lloc, esta pregunta especialment va per a Patri i per a Aitor. Bueno, se'n recordareu que en este mateix lloc vam realitzar una entrevista ara fa pràcticament 4 anys, en març del 2022, i precisament Patri assenyalava que continuar com a grup amb inèrcia era, bueno, que corriu el perill de perdre la passió. Han passat 4 anys i sembla que la passió revifa, no?, amb línia alba, no? Pues sí, així és. Jo crec que, bueno, la passió va pues, transformant-se, no?, com tot en esta vida, i ara ens ha passat això. En inèrcia ja estava en un punt que estava ja costant per moltes coses de la vida, del context. I bueno, i això ha aparegut pues perquè Aitor no pot parar de crear i sí. Sí que és veritat que després d'aquests 10 anys de bagatge d'inèrcia semblava que és el que diu Patri, no? Tu què penses, Aitor? Sí, bàsicament el que ha dit ella, no? Que l'esgotament d'aquests 11 anys que portàvem en actiu al final es feia evident, no? I corríem el risc de ja no gaudir-ho tant, no? De començar a viure en la nostra pell el desgast d'això, no? I la millor opció era deixar-ho estar. I això ha vingut amb molta naturalitat, sense quasi haver-ho planejat, i així estem. Bueno, us hem presentat i una miqueta la següent pregunta seria ¿cómo os conocisteis, no? ¿Cómo heu arribat a la conclusió d'este meravellós grup de persones que, bueno, deixant ja inèrcia va tindre el seu cicle i ara obriu un nou cicle, un nou grup, no té res que veure, entenc que moltes voltes vos faran així comparacions i tal, no? Encara. Però, clar, bueno, com heu arribat a la conclusió d'este grup de persones de anem a juntar-se i anem a crear? Bé, com ha dit Patri, no? Després d'inèrcia, de forma natural i sense planejar-ho massa, vaig continuant fent cançons, i quan ja tenia un bon grapat de cançons relativament acabades i tal, vaig parlar en Àngel, que mos coneixíem de fa molts anys, no? I això, i vam dir, m'ajudaries a arranjar un poquet d'aquestes cançons i tal, i ell com té molta experiència, no? Controla molt la guitarra i en seguida ens van complementar moltíssim i vam començar a arreglar les cançons i després també amb naturalitat es va apuntar Patri, vam parlar amb Miquel, Miquel va parlar amb Miguel i de sobte érem 5. Estupendo. Bueno, ¿y per què ese nom de línia alba? Bé, línia alba és una línia invisible que tenim tots en el nostre cos que bàsicament ens divideix en dos i que només es fa visible quan una dona es queda embarassada. La línia alba que es marca en la panxa de les embarassades. I com precisament este projecte va néixer en aquest període, en l'embaràs, en principis de la criança i tal, això, va aparèixer la línia alba i va aparèixer línia alba. I això és la història, sí. Que bonic, no? Bueno, vos definiu, vos teniu diversos estils, no? Folk, rock, bluegrass, acústic, bueno... Country, és veritat, també ho he llegit. Bueno, que vos... com definiríeu este nou estil o què ens podeu dir d'estes estils que combina el grup? Voleu comentar-ho? Musicalment, jo coneixia sobretot a Aitor perquè havia sigut alumne d'allà en l'institut. Bueno, Patri la coneixia també, a Àngel de vista i a mi des que fa 3 anys que va vindre a Banyeres també a l'institut com a auxiliar de conversa en anglès i va agradar i s'ha quedat. Jo ja els coneixia i d'inèrcia amb els quals vaig participar també i col·laborar en un
dels concerts que van fer a Cinc Manyeres i m'agradava molt la seva música i de fet alguna volta a l'institut, alguna de les cançons la vam analitzar un poc perquè tenia un tipus de composició que era, sobre ser música rock o estar en un estil però també al punk, molt clàssica en quant a les estructures, estan molt ben acabades, molt ben lligat tota la música, tota la lletra i tot. I així en aquest cas, encara que el llenguatge que vehicula és un poc això més pròxim al folk, més acústic, més orgànic, com també estàvem dient, però continua tenint aquesta claredat musical de les idees que li dona una qualitat molt gran a tots els temes. A banda de que n'hi ha temàtiques, això ho pot dir ell més, com a creador, molt arrelades a la terra. I és molt interessant i és un descobriment també cada volta i clar, cada assaig anem intentant també veient que li afegim instrumentalment a cada tema, compenetrant molts tocs que fa el paixó perquè el baix vagi un poc acompassat i tota aquesta part musical és molt interessant. Sí, perquè realment combinar tants instruments, no? Sí, violí, guitarra, bateria, cello... Contrabaix, perdona. Me'n deixa algun? La percussió. Sí, la bateria, no? Sí, clar, una mescla, no? Que no és habitual. Sí, a més que no estàvem acostumats, almenys en inèrcia i en les formacions que venim, mai havíem tocat amb aquests instruments i pense que ho demanàvem molt i en seguida s'han acabat complementant, integrant superbé i això, adaptant-se un poquetet a l'estil més folk que al final hem fet un poc nostre, no? És bastant únic, crec jo, no és una còpia de qualsevol grup folk americà, no? L'hem sabut barrejar en el que fem nosaltres abans i així, doncs, lineal, va. Jo crec que també, no? Quan hem fet algun acústic d'inèrcia, ens ha agradat molt. I últimament escoltàvem música més tranquil·leta en casa, no? Jo crec que això també ha fet que tu t'inspirares, no? Sí, a fer música així un poc més diferent. És un folk, però també modern, d'alguna manera, perquè està molt adaptada, pues això, a la terra. Jo, en aquest aspecte, considero que és una música que agrada molt. I a l'hora d'escoltar-la és molt agradable. Sí, això és la paraula, agradable. Jo em quedo amb la frase de Patri, que escolteu música més tranquil·leta, els anys passen per a tots. Total. Ahí lo dejo. Bueno, el dia 22, diumenge, Línia Alba s'estrena als escenaris de Cinc Manyeres de Mariola. Bueno, quines expectatives hi ha per aquesta posada de llarg del grup? Bé, sobretot passar-ho bé, no? I gaudir del concert i presentar oficialment Línia Alba, que al final és un grup, un projecte, no? que portem entre unes coses i altres molt de temps intentant fer-lo realitat i això, i sobretot animar a la gent a que vinga perquè escoltaran cançons que ningú ha escoltat encara, no? que són en primícia i que al final també té aquest punt d'incògnita i de sorpresa de no haver presentat encara cap cançó. Totalment. Bueno, i a partir de diumenge 22 entenem que igual ja teniu en l'agenda ja algun altre concert. Sí, tenim algun concert, encara està per definir la data, però tenim algun concert. De totes formes volem fer una mini gira ara per a ja posar-nos amb la gravació del disc, que la idea és gravar-lo estiu, presentar-lo hivern de l'any que ve i ja hi anem. Enhorabona. Gràcies. Mini gira que per així per pobles de la vall. Algun concert per així i això per escalfar motors i després ja a lo serio. Sobretot gaudiu de l'experiència i gaudiu de lo que esteu fent. Sí, és el més important, no? La temàtica de les cançons jo crec que és una pot enganxar molt a tota la gent de tota la comarca que envolta la Mariola i això crec que
és molt interessant. Sí, perquè... Són obra teua. Sí, les lletres... Sí, a veure, la idea és retocar-los entre tots i aportar idees, per supost, però sí, vaig a començar farà 3 o 4 anys a escriure-les, a barallar això, i per moltes raons m'inspirava molt la Mariola, no? I totes les cançons tenen aquest nexe central i giren al voltant dels nostres pobles, de la nostra serra, i de fet totes les cançons estan contextualitzades amb algun fet històric o amb alguna vivència local, i crec que sí, és bastant interessant, no? Sobretot pel recull de popular, no? Que fa un poquetet també. Totalment. Així, clar, nosaltres ens sentim identificats i identificades en les cançons d'ací dels nostres pobles, de la Mariola, i la gent de fora té la possibilitat de conèixer una miqueta millor els nostres pobles, no? I Lineal va fer d'ambaixadora, veritat. I se la idea. Molt bé. Jo això de composar cançons i tal, sempre ho he vist, que n'ha que tindre talent. Totalment. El té. Tot és poder-se. Si no estaria així acompanyant-lo. Bueno, i per anar acabant, i si voleu anar a afegir alguna cosa més, Lineal va romp, el diluvi torna, parla a nivell de la comarca de l'Alcoià, dels pobles de la Vall, de la Foia i Castalla, i si ampliem un poc en panorama més a nivell de País Valencià, també torna la Bossa Sorda, i com valoreu el panorama, ampliant un poc dels nostres pobles, com valoreu el panorama musical valencià i que utilitza la llengua autòctona del país? Voleu comentar alguna cosa? Que crec que enguany, la Fira de Juliol, els concerts de divers, estan plens de música en valencià. Ironia. Totalment. I per tant, jo crec que és una afirmació d'identitat i que crec que en aquests moments, més que mai, crec que cal portar-la endavant. Sí, estem en un moment polític i lingüístic delicat per motius evidents, i sabem que els nostres polítics no van a recolzar-nos, tot el contrari, no? Van a intentar podrir-ho tot, i per a nosaltres també té un punt molt important fer la música en la nostra llengua i veure com tots aquests grups que comentes estan tornant, jo crec que també per aquesta necessitat de reivindicar tot això que està passant i intentar juntar-nos entre tots i canviar un poquet les coses, sí. Sense anar-me lluny, recentment és Inés Yelmo, quan la petició estava feta en valencià, en València, no en Valladolid, no lo entendemos, dius, home, per l'amor de Déu. Una llengua que és oficial. Clar, ahí està, total. Vas a Londres, ho fan en anglès segurament. Exacte, i com que es queixi algú. Molt bé, i si voleu afegir alguna cosa més de cara al futur del grup, a comentar ja l'inici en este concert del diumenge 22, la gravació del disc, la minigira i un poc un calendari que s'ha d'obrir després. Un poc pregunta oberta d'aquest futur que pugui tindre el grup i si voleu afegir alguna cosa més. Sí, sobretot volíem dir també que a partir del concert d'este obrirem una campanya de crowdfunding de Berkami, que és bàsicament una ajuda demanar una ajuda per a financiar el projecte i animar a tot el món a que vingui al concert, que serà especial. Ja està, ja posarem el cartell. Res, si alguna cosa que queda en el tintero, és el moment de dir-ho. Correcte, esperem que vinga molta gent i que pugui gaudir d'aquest concert, que serà molt especial. Molt bé, jugueu en casa. Sempre més fàcil. I segur que va tot molt bé. Doncs amb això ens quedem. Moltes gràcies, molts èxits i enhorabona perquè, crec que Anna Vall està a l'aval sobretot d'inèrcia, per Patri, per Heitor sobretot, i la resta que sabeu que sí, n'hi ha bon material per tirar davant el projecte i molta sort. Gràcies. Gràcies a vosaltres.